El mercat de Capon s'ha estrenat avui per primer cop després de les obres de remodelació que es van iniciar fa gairebé un any. Aquest matí els veïns que s'hi han acostat han pogut trobar només 3 parades obertes de les 13 projectades i el supermercat Mercadona, que compta amb 2 plantes que sumen un total de 1.300 metres quadrats de venda al públic. Segons informacions de Nictalia, empresa concessionària del mercat, aquest nou establiment ha creat uns 49 llocs de treball. En el primer dia d'obertura al públic han rebut una gran afluència de clients, d'altra banda normal, ja que s'ha convertit en la novetat al barri. Con mucho trabajo, ya lo veis que están las cajas a tope, hemos abierto y no pensábamos que fuera tanta gente, pero vemos que ha sido una locura. La gente lo estaba esperando con ganas. Els veïns de la zona de Capon s'han congregat de nou al mercat per veure les noves instal·lacions i observar l'oferta de productes que s'hi dona. Fins i tot alguns s'hi han apropat des d'altres barris. Gordeta, però no tenim aquí. Estan molt bé, i anàvem a Pardinyes abans, perquè aquí no n'hi havia. Anem a Pardinyes, però ara al vindre aquí baixem de l'autobús, passes el semàfor i estem aquí. Somos nuevos ahora mismo, pero creo que vamos a venir. Molt interessant i que això ja necessitàvem al barri en què tenim d'altres serveis, però que això és tipus mercat i pots triar. A mi m'agrada perquè és tipus d'abans, allò, mercat d'abans, saps com vull dir? Més que el supermercat m'agrada més això. Pero me sembla, a mi opinión, que hay masa boutiques, porque está el plus, está el Capravo, luego otro plus, luego el día, más tiendas. Ahora, para los clientes, cuanto más mejor. Como lo han montado hacia lo grande, está bien. Y más que nada el mercado que estaba muerto, como que dice, ya lo han revivido, está bien. Diferente, sí, Está bien. me gusta, muy contenta. Els paradistes estan satisfets amb el nou projecte i es mostraven força contents amb l'afluència de gent que estaven rebent al voltant de les parades al llarg del matí. Salir un poquito del día de hoy, que es un poco así alterado, pero que esto irá bien, estarà poco a poco. No ens ho esperàvem tant, perquè, clar, està tot a mig muntar, ja ho veieu, però bé, la gent ha respost molt bé. El barri ho necessitava, perquè és un barri molt poblat i de moltes cases, molt macos, un barri molt maco, sí. Les parades obertes avui són una fleca, una peixateria i una bacallaneria que també ofereix plats cuinats, llegums i olives. Properament la firma Puiggròs hi obrirà una nova illa on s'hi vendran embotits, formatges i carns i també comptarà amb una zona de degustació. Una altra parada oferirà congelats. Segons Nictalia, resten 3 espais per acabar de contractar que oferirien flors, fruites i fruits secs. L'empresa calcula que el mercat arribarà al seu ple funcionament cap al darrer trimestre de l'any.